actual estem afrontant múltiples crisis, conflictes oberts, molt durs i molt crus, en el qual precisament els valors de la igualtat són els que estan sent més amenaçats, però també amb aquest auge de moviments populistes i d'extrema dreta en els nostres contextos més propers, aquí a Catalunya, a Europa, arreu del món, i per tant cal més que mai articular aquesta política de cooperació al desenvolupament feminista. Debe priorizar esos temas históricos de siempre, como son la violencia contra las mujeres, la apuesta por los derechos sexuales y reproductivos, pero también la protección de las defensoras y la apuesta a un fortalecimiento de un movimiento feminista transformador. Urge construir el Estado plurinacional para la participación de todos los pueblos y sus autonomías territoriales sujetas con derechos. Necessitem accelerar per totes les vies possibles aquest canvi radical, perquè ho és, un canvi que és inajornable, treballant en aliança multisectorial, interseccional, estratègica, amb tots els actors i especialment amb la societat civil organitzada.